darrerament hem vist la presència de treballadores dels serveis d'atenció i recuperació d'acollida de dones del SARA en aquesta sala, fent diferents reclamacions, no pas relacionades amb les seves condicions laborals, sinó precisament amb la qualitat del servei on elles treballen, que és un servei, recordem, municipal. Aquestes mateixes treballadores en el seu dia van convocar una vaga, després sembla que es va reconduir. També des de Junts per Catalunya tenim coneixement que hi ha llistes d'espera des de fa 5 anys al SARA i que per tant el servei no funciona amb prou celeritat tenint en compte la importància d'aquest servei que atén a dones que han patit violència masclista o que l'estan patint. Ens consta que manquen recursos d'inserció laboral, places d'acollida per donar resposta immediata a la demanda i, per altra banda, anem sentint que el govern municipal anunciarà el desdoblament del SARA i que es crearà una unitat específica de violència sexual. Per tant, creiem que hi ha un problema greu al SARA i, per tant, per això avui presentem aquesta proposició que, malauradament, d'alguna manera, haver-la de portar a final d'un mandat evidencia també com ha estat funcionant un servei que, com dèiem, creiem que és molt important perquè estem parlant de violència masclista i d'atenció a les víctimes. Per tant, el que demanem avui des de Junts per Catalunya és que es faci un estudi dels riscos psicosocials i de les necessitats personals i materials del SARA i que se n'implementin els resultats. Abans es parlava d'avaluació, demanem que s'avaluï aquest servei, que reguli la figura del professional jurista dins del servei SARA. Totes vostès saben que és important l'assessorament jurídic en casos de violència masclista, per tant, ha de tenir aquesta figura aquest servei, que redimensioni el servei en funció de les necessitats actuals i també relacionem un conjunt de mesures que creiem important per enfortir bàsicament el servei. Moltes gràcies.